la salut dels humans és absolutament, en aquests moments, inseparable del que és la salut del planeta. La salut no és un dret, sinó és un bé o un valor, igual que ho és, doncs, la felicitat. I que, en realitat, el que tenim és una gran responsabilitat individual per preservar-la i una molt important responsabilitat col·lectiva i social de proporcionar la millor atenció sanitària possible. I aquest sí que hauria de ser el dret. Tothom té dret a rebre la millor atenció sanitària possible. Per Mans Unides, el dret a la salut és un dret fonamental a preservar, és un dret que recullen totes les constitucions i cartes magnes, però és un dret que massa sovint es vulnera. En l'informe de la ONS ens diu que 400 milions de persones no poden accedir als serveis bàsics de salut. Vacunació, una atenció directa, un control d'embarassades o d'infants, no tenir accés a material bàsic per fer una cura, per curar una nafra, per fer una sutura, o no tenir accés perquè no hi ha professionals, ni metges ni infermeres. Com ho fem per treballar-ho? Ho fem a través dels nostres projectes de cooperació al desenvolupament, de la mà dels nostres socis locals, que ja estan implantats en els països en desenvolupament en els que treballem. Ho fem a través o bé de la construcció de centres sanitaris, hospitals, centres de salut, o bé a través del seu propi equipament específic. També participem en projectes de vacunació massiva de la població o de programes de prevenció en salut. I, per últim, també ens impliquem en formació específica d'agents de salut, de metges i d'infermeres que són tan necessaris en aquests països. Los proyectos cambian verdaderamente la vida de la gente. En el hospital, que ha sido apoyado y es apoyado por Manos Unidas a través de proyectos de equipamiento y este año pues para hacer frente a la COVID-19, pues tenemos historias como la de Omer, que casi iba a perder un brazo y gracias a la intervención del hospital y gracias al equipamiento, pues ha podido salvar su brazo y desarrollar su vida normalmente. Cuando un neonat prematur naixia en un centre de salut, la llevadora, quan veia que pesava un quilo i escassos grams de pes, el donava a la mare perquè se l'emportés a casa a morir amb l'escalfor de la família. Això ha canviat radicalment. Ara el que fem és traslladar-lo de manera urgent a l'Hospital de Gambo, a la unitat neonatal que estem desenvolupant, i allà el personal d'infermeria a l'ingrés a la unitat l'ofereix una incubadora si és necessari, així com la medicació endovenosa o totes les cures mèdiques i d'infermeria que precisi, amb l'objectiu de que pugui sobreviure, de que pugui viure. Aquesta crisi sanitària també ha sigut una crisi social i econòmica molt important, i que precisament aquella balda més feble, no?, que són dones i nens de països en desenvolupament o de rendes baixes, són els que més han patit. És veritat que un aspecte positiu d'aquesta crisi és que s'ha abocat una solidaritat, moltes vegades anònima i personal i molt directa, que ha sigut extraordinària. Mans Unides té un objectiu molt clar, que és amb tot el que és la prevenció de la salut i la promoció de la salut, no? Per tant, es necessita, doncs, tenir equipaments, vol dir hospitals, vol dir dispensaris, vol dir professionals sanitaris. M'agradaria acabar amb unes paraules del meu amic Antoni Trilla, en la que destacava que davant d'una amenaça sanitària com la que patim, ningú estarà segur fins que tots estiguem segurs. Reivindiquem que el dret a la salut ha de ser universal. No ens agrada la idea de que sigui un dret elitista de països rics ni de persones riques en països pobres. I, per tant, defensem el dret a la salut de base a totes les persones i especialment als grups de persones més desfavorides.